Així ha quedat la zona de la planta de Milà en què ahir vespre es va declarar l'incendi. El foc va començar a la base, però el fort vent del sud va empènyer les flames cap a una làmina fotosintètica que recobreix Milà 2, un dels abocadors clausurats. L'estructura està perforada, però no s'ha vist afectada la capa impermeabilitzant de sota. En principi, només serà necessària la reparació d'aquesta làmina, però encara s'estan avaluant els danys. Estem esperant que l'empresa responsable de la gestió de les instal·lacions faci l'informe pertinent i a partir d'aquí mirarem a veure quines són les mesures que s'han de prendre per poder resoldre petits problemes que en definitiva seran uns danys que jo dic que són petits, però que el que volem és que tornem a l'activitat normal ja. En primera instància, l'empresa responsable de la gestió va provar d'extingir les flames amb mitjans propis, però la seva expansió va fer que s'activés el protocol d'emergències. La ràpida intervenció dels bombers va ser clau per controlar el foc, així com la presència de les dues basses pluvials, que van facilitar l'acció de l'helicòpter. S'activa cap a 1-2 emergències i ja intervenen bombers. En aquest cas va intervenir també de forma molt ràpida l'helicòpter d'Ivanat. Va ser una gran sort en el sentit que aquesta instal·lació compta amb dues basses de recollida de pluvials precisament per acumular aigua per prevenció d'incendis, i el fet de poder carregar i descarregar molt ràpidament va poder permetre controlar de forma molt ràpida. La feina que es fa en aquests moments és intentar ofegar les flames latents amb maquinària que hi aboca a terra. Una feina que es preveu que acabi aquesta setmana i que permetrà reactivar l'activitat de la cel·la la setmana que ve.